Ets major de 18 anys i vols obtenir el diploma oficial de monitor? Tens ganes d'aprendre i compartir valors i bons moments amb un grup de persones que tenen uns objectius comuns? La Fundació Pere Tarrés t'ho posa molt fàcil. L'Escola de l'Esplai de la Pere Tarrés és la número 1 de Catalunya en el lleure educatiu. Té més de 50 anys d'experiència, ha format a més de 40.000 alumnes i té acords amb més de 300 empreses i entitats on podràs fer les pràctiques. L'oportunitat de transmetre tot allò que t'han ensenyat anteriorment a uns nens que estan creixent és de les millors fites que un pot tenir durant la vida. Ser monitora m'aporta una sèrie de coneixements, habilitats i valors que vull transmetre als meus nens, tal com els meus monitors ho han fet amb mi en un passat. Els cursos de la Pere Tarrés són molt interessants. Crec que tens l'oportunitat d'aprendre d'una forma molt vivencial i de compartir unes mateixes idees i unes mateixes opinions sobre el món i els infants amb altres alumnes que estan amb tu fent aquests cursos. La Fundació Pere Tarrés t'ho posa fàcil. Fes-te monitor. Forma't i transforma't.